Segell 2015 per a l'Ajuntament de Molins de Rei, va guanyar el premi l'alcalde Joan Ramon Casades. L'Ajuntament de Molins de Rei ha rebut el Premi InfoPartícipa d'enguany per la qualitat i la transparència de la comunicació pública municipal. Es tracta d'uns guardons que dona la Universitat Autònoma de Barcelona des de l'any 2012. L'acte s'ha celebrat al Born Centre Cultural de Barcelona i ha comptat amb l'assistència de diferents regidors del nostre consistori. Bé, és l'evolució a la que estem sotmesos els ajuntaments en els temes de participació i en els temes, sobretot, de transparència. I en aquest sentit, doncs, marca clarament l'avenç que ha significat per l'Ajuntament de Molins de Rei la feina que hem fet i, per tant, que hem superat els ítems que ens marcaven l'avaluació de l'any passat i que enguany doncs, l'hem superat i hem tingut el segell respecte, hem fet la feina ben feta. Per tant, un compromís de l'Ajuntament que ens estan absolutament compromesos, que revalidem any rere any, que avancem satisfactòriament i que, per tant, fa parlar i significa i mostra el que és la voluntat d'aquest govern de fer-ho tot des d'una forma transparent i, evidentment, des d'una forma participativa. Bé, des de l'Ajuntament de Molins de Rei, un dels objectius que tenim com a govern és anar treballant per la millora de molts aspectes de tots, de la gestió, de les inversions, però també només faltaria de coses que són molt importants, que són la transparència i la participació. La transparència és un punt bàsic per, des del punt de vista de la democràcia i per això hi apostem. I és veritat que des de tota aquesta feina que es va començar a l'inici de l'anterior mandat, doncs es comença a veure ara. L'any passat vam rebre justament de l'InfoPartícipa la mansió per haver aconseguit el 85% de transparència i aquest any ja tenim segell perquè hem aconseguit el 92% i el compromís és seguir treballant per anar millorant any rere any i esperem algun dia aconseguir el 100%, però igualment hem d'estar contents perquè hem passat d'un 40 fa 4 anys a un 85 l'any passat i a un 92 aquest any. Aquestes bones pràctiques s'avaluen al mapa InfoPartícipa, que es pot trobar a internet. Es tenen en compte 41 indicadors que responen a 4 preguntes bàsiques a les quals la ciutadania té dret a tenir resposta. Qui són els representants polítics? Com gestionen els recursos col·lectius? Quina informació proporcionen sobre la gestió? I quines eines ofereixen per la participació? Que és el que